les mans al cap, ja és aquí, ja ha arribat. Cau una pluja d'eufòria, avui és el dia de la victòria. Aquí comença la tercera temporada de Futbol Català, amb Marc Marvà. L'entrenador d'un equip de luxe on també presenta el directiu de l'Àtico, Jordi Montalvo. Produeix el jugador de l'Horta, Samu Omedes. A les xarxes, l'exportera de l'Europa, Mònica Aguilar. I sota els tres pals del programa, el gat que es converteix en tigre, Jordi Bracons. Benvinguts al nostre futbol. Benvinguts a Futbol Català, amb Marc Marvà. Ja tornem a estar molt dins, ja bateguen els camins de cop. Hola a tots, com esteu? Benvinguts i benvingudes al podcast de Futbol Català de Catalunya Ràdio. Jordi Bracons, com estem? Bé, estem bé. Ahir estava a Mallorca millor que avui, Home, però va. molt bé. És que bé, Comencem tenia bé. ganes ja d'estar aquí una altra vegada. A més, avui fa fresqueta, tenim l'aire condicionat. Records de Jordi Montalvo, hi ha una Sí. mica d'estiuet, veig? Sí, home, és que ja comença a fer una mica de caloreta, Sí, comença sí. a pujar la temperatura. Ara comença aquella època que una hora i mitja al sol els diumenges, partits diumenges a les 12, i al dilluns ja notes que estàs fent Ja bronze et diuen, una mica. estàs moreno, estàs una mica cremat i tot, del Has anat a prendre el sol? No, he estat una hora i mitja allà al sol. Suant la cansalada, eh? Exacte. No he tocat una pilota per terra, però tot bé. Avui parlarem de la segona catalana i hem agafat tots els clubs de segona catalana i tenim llegendes del nostre futbol català i dos dels equips que han quedat campions d'aquesta primera fase que les explicarem molt bé. Sobretot Miqui Rodríguez, entrenador del Gornal, que ha quedat campió d'aquesta primera fase. Benvingut. Gràcies, Marc. I Juanjo García, campió també amb el Júpiter. Benvingut. Benvingut. Passa que campions, però amb el Parc. Hem fet els mateixos punts. Exacte. Sí, Hem fet els mateixos, I crec que per average estan ells primers. Però, Sí, per average encara... però pel coeficient no sé si estem... Però bueno, com és una mica... Ara Saber cadascú això de va la cap a federació un- és complicat, eh? Sí, ara cadascú va cap a un... No, al mateix grup, els dos. Exacte. Per això. I continuem amb els mateixos punts, que això estarà bé. Exacte, ara això ho explicarem. Hi ha hagut una primera fase en la que tots els grups es dividien en subgrups i hi ha hagut 4 dels primers equips que ara s'enfronten en aquesta segona fase i hi haurà, per tant, la lluita per la primera catalana. Miqui, estarà calenteta, des d'ara fins al final. Sí, la majoria de grups arribem als 6 molt ajustats i bueno, seran partits finals perquè el que va a quart, cinquè, sisè ha d'intentar no despenjar-se i bueno, ho passarem bé, la veritat. Sí, seran grups de 6, que això, Juanjo, és com una mini-liga de Champions, em deia algun entrenador, perquè no et pots despistar, sí que s'acumulen els punts, però cada partit ara fins al final és ascens o permanència a la segona catalana, no? Sí, jo vaig tenir l'experiència amb el Terrassa, que també va ser un playoff d'aquest perfil, amb 6 equips, però no hi havia enfrontaments amb els equips del mateix grup. Però sí, la veritat és que, bueno, tot i que has de fer molta feina perquè encara queden molts partits, crec que és una competició que pot ser interessant pel públic i per la gent que vingui a veure't. Pujaran 21 equips, de tots Déu-n'hi-do, aquests... Sí, de tots aquests grups que es crearan, dels 6 equips pugen els 3 primers i recordem que s'acumulen, com deia el Miqui, els punts, a diferència de la temporada passada, oi que no es van acumular els punts? No, la temporada passada, me'n recordo, va ser l'Amposta, que va quedar fora a l'última jornada del playoff i va acabar baixant a tercera catalana, estan a punt de pujar a primera catalana. Clar, és que això és Clar, bèstia. és que avui parlarem de la vessant de... Us heu classificat per la fase d'ascens, però hi ha molts equips que, pel que sigui, per un punt, dos, inclús per mateixos punts, però per gol average, s'han de quedar a la fase de permanència. Això t'obliga a, des d'ara, mitjans de març, fins al mes de juny, que estàs competint simplement per un objectiu que és no baixar a tercera catalana. Clar, hi ha molts equips que, de punts i de nivell, aniran sobrats i és molt possible que del març al juny molts jugadors marxin a equips doncs, que sí que estan jugant la fase d'ascens o que estan jugant altres categories. Per tant, vosaltres viureu la part més maca, potser, d'aquesta segona fase de la competició, però els de la fase de permanència també, Déu-n'hi-do, els espera un desert important. Sí? Creieu que passaran aquests trasbassos o no, Miqui? Sí, jo, per exemple, el dissabte vaig estar veient algun partit del grup i bueno, l'Espluguem, per exemple, ja arriba salvat l'última jornada de la primera fase. O sigui, l'Espluguem jugarà els 6 partits que li queden ara per competir, ja està, no té res en joc i ja està salvat per l'any que ve. Bueno, també si comparem realment, jo ho comparo. Espluguem, per cert, entrenador Pinti, que el vam tenir aquí al programa. Un fenòmeno. Si compares una lliga regular de 28 o 30 partits, hi ha molta gent que arriba a la jornada 22-23 que no s'hi juga res.
ho podem comparar així. Al final partíem tots amb les mateixes condicions i bueno, sí que és futur realment perquè els entenc, és una putada, així de clar, però bueno, hem tingut també 20 jornades per intentar estar entre els 3 primers. Juanjo, tu també veus que pot haver-hi aquest trasbassament de jugadors o no? Des d'ara, sobretot, recordem que a les últimes 5 jornades no pots incorporar a jugadors, per tant s'hauria de produir ara, en aquestes pròximes 3-4 jornades. Jo el que m'ha trobat, un cop he tornat a aquesta categoria, no és que estigués a les de Champions, però sí que m'he trobat que de la primera etapa que va estar jo al Júpiter, que també vaig estar en aquestes categories, era més fàcil treure jugadors de les categories inferiors, de segona catalana. Ara és molt complicat. L'any passat, amb el Júpiter, per signar jugadors de segona catalana, no li donaven la baixa als jugadors. O sigui, al final crec que això, amb el futbol, tot i que ha hagut un canvi a nivell econòmic, a nivell de transferència de jugadors, crec que això es nota. Ja no són els equips els que, bueno, si trobes un equip, doncs, amb el meu grup, el Singerlin, per exemple, és un equip que ha fet molt bé, que al final s'ha quedat fora, però que té jugadors que són interessants. Clar. No crec jo que aquests jugadors surtin d'allà. Per què? Perquè, bueno, els clubs que ja comencen a ser llestos, no? Pues ja fan renovacions i ja parlen per l'any que ve i al final si te'n vas ara no pots tornar perquè són 6 mesos de competició. Clar. Per tant, jo no veig tan fàcil que n'hi hagi trasbassament de jugadors perquè, i també és veritat, jo particularment jo que estic el diumenge vaig anar amb 2 juvenils per jugar perquè tenim la plantilla una mica coixa d'efectius, doncs no m'he plantejat en cap moment reforçar la plantilla. Tinc jugadors del filial que ho fan molt bé, que ara podran tornar a competir, i tinc jugadors del juvenil que també ho estan fent bé. Al final no crec jo, que és la meva opinió, no hi haurà un trasbassament de jugadors perquè entre altres coses els clubs ja no permeten aquests trasbassaments, o sigui que sigui molt clar, que sigui una oferta econòmica molt gran, que ja no existeixen tampoc, i jo crec que no hi anirà aquest... Bueno, per la meva opinió crec que no hi haurà aquest... Parlarem també de la importància, entre cometes, d'aquest ascens per clubs com el Júpiter i amb la creació de la nova Superliga, no? També, Juanjo, tu que també has estat a Badalona, a Terrassa, a Segona B i has vist aquestes trajectòries, o Miqui, amb l'Hospi, que el Gornal s'ha convertit, per aquella gent que ens escolta, com el filial una mica de l'Hospi, i també un club com l'Hospitalet li interessa que el seu filial estigui a la màxima categoria possible, no? Juanjo, aquesta diferència quan es creï la Superliga, el pujar, no pujar és baixar, és una mica també com us ho mireu o no? Jo parlo personalment pel meu club, Al final nosaltres estem en un procés d'haver tocat fons de pitjor forma, perquè va ser un descens compensat per riure, i hem arribat al fons. O sigui, a partir d'aquí, el que plantegem al club és tornar a aquesta essència que tenia el club, de gent jove, de gent que no es coneixia, de donar-li la volta al Júpiter, perquè està clar que ho hem fet, i també em fico jo, perquè l'any passat soc el responsable del descens, ho hem fet molt, molt malament, i la nostra idea és continuar pujant. Si et dic la veritat, és que ni mirem aquesta Superliga catalana. O sigui, la meva idea és sortir d'aquesta segona categoria, que ens costarà, perquè ens ha costat, perquè no hem sigut el campió que tothom pensava que seria l'equip a batre, perquè anar als camps era això, eren camps que... Ve l'històric del Júpiter, clar, jo recordo tothom el vol guanyar. El dia de Navàs, que estava el partit de porta tancada perquè han tingut un incident, o sigui, els hi sabia tan de greu no jugar amb gent al camp del Júpiter, tenien aquest partit posat amb el seu calendari, però amb llumetes, perquè era el partit que venia. Per tant, no ha sigut gens fàcil per nosaltres arribar a aquesta posició, ni serà fàcil al playoff, perquè jo sempre sí que els jugadors el mateix. Quan arriben al camp de la Verneda, els jugadors arriben i es fan fotos al camp. I és així, o sigui, i això no és un benefici per la gespa nova, Exacte, no és un benefici. No és un benefici, és un hàndicap per nosaltres. Jo sempre deia el mateix. Per què? Perquè els equips venien com venien, a tancar-se i a fet el seu partit. I això no ha sigut, per nosaltres no ha sigut gens fàcil. Per tant, el que jo plantejo o plantegem des del club és comencem a pujar categories i arribarem on estem. Clar, diu el Juanjo que al camp del Júpiter es fan fotos. Miqui, el Gornal juga com a local al camp de la Feixa Llarga. Bé, el de la Feixa Llarga no, que és el del Bellvitge, el municipal... Estadi municipal de l'Hospitalet. Estadi municipal de l'Hospitalet, que si no l'Òscar Milla em toca la cresta, que és com volen que se'ls digui. Clar, jugant a aquell estadi també, sent el Gornal. Això sí. Jo el pitjor partit de la meva vida l'he passat al camp de l'Hospi, em van fotre 5. I, bueno, Belamazán estava en la seva època, fa molts anys, però sí que el camp és etern. Però
Però clar, també és un hàndicap, no sé si a favor o en contra amb això que diu el Juanjo per part vostra. Sí, bueno, per la forma de jugar i per l'estil de joc ens favoreix. Vale? Sí que és cert que el dia que no estàs encertat com el diumenge, per exemple, que no pressiones bé o que vas perdent i has d'arriscar, Sí. Els espais i les transicions són brutals. Realment és l'altre dia pel matí jugava a Hospici Sant Andreu i estava amb el Carlos Guzmán y em deia, hoy jugamos en la pradera, i a correr tot el rato. Sí, clar. Realment a l'Hospi li va passar pel matí, el dia que no estàs encertat i no surt bé al partit, pateixes. Ara, és veritat que segurament en camps com el vostre es nota molt quan et trobes davant un equip que no està del tot treballat o que no està acostumat a jugar en un camp de les dimensions com aquestes, el dia que tens més o menys un bon dia, un clarivident amb la pilota, és que pots fer meravelles, perquè és que al final no estàs acostumat en camps de segona catalana a jugar amb aquestes dimensions i és que és molt divertit jugar, però si et trobes davant l'equip local que té el dia, et dius que s'acabi ja, si us plau, aquest partit. Totalment. Pensa que nosaltres, per exemple, juguem contra Sant Ignasi, Valldoreix, que són camps realment, són diminuts, i clar, arriben allà i els hi sobra camp per tots els costats. Sí, aquí una abraçada des d'aquí a Jacobo, bon amic nostre, que al camp de l'Hospi està fent-se massatges pagats per l'equip. Té l'equip. bombona d'oxigen al mig camp, diu, perquè és mig camp el que té el Valldoreix. Va, després parlarem, perquè amb aquesta avui tenim a dos grans entrenadors aquí que han quedat, el Juanjo, és veritat que el Parc ha quedat empatat a punts, però per repassar-ho ràpid, el Roses ha quedat campió, el Tossa Unió Esportiva ha quedat campió, Júpiter i Parc empatats a punts en el 2A, Argentona també, Gornal, Unió Esportiva Sitges, Castellà, Sant Juan Atlético de Montcada, Artesa de Lleida, Artesa de Segre, Canonja i Tortosa, aquests són els campions, als quals se'ls hi sumen també tots els altres equips i a partir d'aquí es farà aquesta segona fase d'ascens. Parlarem amb un altre entrenador que no ha quedat campió, però que sí que també té una llarga trajectòria, no només en el futbol català, sinó ja també en el futbol professional, com és l'Atlètic de Madrid. D'aquí molt poquet parlem amb ell i us el descobrim. Va, seguim. Busca'ns a Twitter i Instagram, @futbolcat_ràdio. També ens trobaràs a Facebook i YouTube. M'he enamorat al supermercat, he trobat l'amor al lloc menys esperat. Aquí ens hem enamorat del futbol català des de fa anys. El juguem, el presidim i, sobretot, te l'expliquem. Futbol català, amb Marc Marvà. Ja no puc inventar-me més perles, ja no puc treure suc de les idees, ja no puc parlar amb les plantes, aquestes coses ja no es fan perquè ara ja són d'antes, ja no puc fer-me un selfie sense estar-m'hi hores, els temazos ara parlen de les fregidores, ja no queda bé... A veure, per explicar-ho bé, hem passat per sobre puntetes, però la gent que ens està escoltant, hi ha gent que segueix la tercera, hi ha gent la tercera federació, hi ha gent que segueix la primera catalana, però aquells que no estigueu avasats en aquesta segona catalana, amb el pla de competició que tenim aquí sobre, hem parlat també amb la Fede perquè sí que és una mica complicat, Juanjo, Miqui, també heu hagut de fer colzes per entendre bé la segona fase, però les agrupacions d'aquesta segona fase es duen a terme amb la següent estructura, entre cometes. El primer classificat del subgrup UA, 2A, 3A, contra el segon classificat del subgrup UA. Per tant, el primer i segon van junts, igual que amb el tercer i el quart, tots es junten, i després amb el primer, segon, tercer i quart del subgrup UB. I així funciona entre tots els subgrups que hi havia fins ara, que són fins a 6 subgrups, 12 grups complets. Per tant, els 4 primers de cada subgrup són els que es trobaran, i d'aquí pugen 21 equips, ascendeixen a primera catalana, el primer, segon i tercer classificat de cada subgrup d'ascens i els 3 millors quarts classificats del conjunt de subgrups. Que hi ha gent que ens escolti, els 3 millors quarts classificats. Vale? Per tant, serà... I dels 6 subgrups que ara es faran d'ascens, hi haurà 3 quarts classificats que pujaran. És que serà una guerra. Al final. Serà una guerra i anirà l'última jornada. Partit, I et dic, fins i tot amb diferències de gols. Descendiran a tercera catalana, el que comentaves abans, Bracons, els classificats en quarta posició, en cas dels subgrups de permanència de 4 equips,
perquè recordem que en el tema dels descensos hi ha diferents tipologies de grups, i els classificats en 5a i 6a posició, en el cas dels subgrups de permanència de 6 equips, per tant, pugen 21, baixen 24 i els altres es mantenen. Us ha quedat claríssim, no, Juanjo, Miqui? Complicat. No només això, a Tarragona, per exemple, juguen 4 primers contra 4 primers. I a la resta de grups, de l'1 al 5, juguem els 3 primers de cada subgrup. Això s'ha de diferenciar. A Tarragona porten 3 jornades ja del Sí, ja han començat la segona fase a Tarragona, no? I nosaltres comencem la setmana vinent. No, realment, és a dir... Aquest cap de setmana, no? Aquest hi ha descans? Aquest descans, el proper. I a l'altre comenceu la segona. Jo entenc que a nivell de club hi pot haver moltíssimes queixes perquè realment hi ha vegades que no saps ben bé què estàs jugant, contra qui, per què i què t'hi jugues, però entenc que com a federació també ha de ser complicat. El Samu em diu, no m'ho facis més difícil. Ho estic explicant fatal, Samu? Diu que sí, vale, perfecte. No, però gràcies, igualment també, per exemple, la primera catalana... Penjarem el PDF del pla de competició, tranquil. La lluita per entrar a Superliga Catalana també és complicada perquè no saps ben bé si pujaran tots els cinquens, si hi haurà algun sisè que pujarà de primera catalana a Superliga, vull dir que és molt complicat i també dependrà, no només segurament amb la primera catalana, sinó la segona. Si es dona la casualitat que hi ha molts ascensos de tercera i segona ref, també hi haurà algun ascens compensat, tant de bo. Però realment al final jo crec que una mica el que segurament els direu als jugadors és partit a partit, guanyar, i si guanyes la feina és molt més fàcil. Al final sí que es fan números. Juanjo, tu l'any passat amb el Júpiter contra el Rubí veu viure una última jornada de fer números, o sigui, estàs avasat a fer números, eh? Sí. Al final, a mi em faig una pregunta. Això, a tota Espanya passa igual, perquè sí. O sigui, jo crec que la nostra federació és molt xula. La veritat és que és dir... I encara que nosaltres no tenim això dels compensats de tercera, perquè si no ja seria la repera, no? Llavors, això passarà amb la primera catalana, tot això. Jo et diré la veritat, i potser quedo una mica lleig com a entrenador, però jo no me'n vaig a començar a enterar pel tema de com anava això dels play-offs, fins que no li vaig preguntar a ell feia 3 o 4 setmanes, t'ho juro, eh? O sigui, pensàvem... Sabies que passava... Sí, no deia lo de partit o partit, anava a saber que havia de ficar-me en el playoff, però no tenia ni idea, sí que sabia que eren 10 partits, que eren 10 partits, però no tenia ni idea. Perquè al final, si em comences a complir... Nosaltres hem de guanyar cada partit, i el que no guanyem és com el diumenge, no? Havíem d'anar a guanyar, després ens assabentem que si el rival no guanyava, li anava millor, jo no ho entenia, el meu prova físic sí, però jo no ho entenia, i al final dic, escolta, m'has de guanyar. I em va agradar això, perquè si el rival havia de perdre part i es va guanyar, l'Ametlla, si és veritat això, que t'ho dic perquè m'ho van comentar, si és veritat, xapó per l'Ametlla, xapó pels jugadors de l'Ametlla, que van guanyar el líder, li van fotre el honorífic de campionat, lloc, i un equip de nanos joves que corrien molt i que ho van fer molt bé. Per tant, si això va passar de veritat, hòstia, felicitar-los perquè igualment fer-ho al parc, perquè al final ha fet una temporada boníssima, ha competit fins al final, i bueno, al final l'honorífic el porta ell per aquest avantatge als 2 partits, no? Però ja et dic, jo no hi pensava, i pensava això, en guanyar partits, i quan acabi, pues, l'any que ve si hem pujat, pues, ho celebrarem, i ja veurem, i a veure quines s'inventen, perquè crec que se poden inventar. Jo crec que encara ho poden fer millor. A veure com ho farem amb la Superliga, eh? I Miqui, l'associació aquesta entre Gornal, tu ja eres l'entrenador del Gornal abans de que es convertís com a filial de l'Hospi. Ha canviat molt el nou Gornal, entre cometes, aquest fet de ser un filial? No sé, tens a Héctor venint a veure els entrenos, picant la porta. Com va aquesta relació entre filial i primer equip? Bueno, jo crec que de portes cap a dins, hem mantingut l'essència l'any passat, tenim 15 jugadors de la plantilla de la temporada passada, i bueno, realment és el mateix. Sí que és cert que a l'hora de fitxar, per exemple, quan tu vas a tocar la porta d'un jugador i que és sub-23, li planteges la possibilitat de jugar a segona catalana, però entrenar, per exemple, inclús anar convocat amb el primer equip, bueno, és un al·licient. Jo ho dic, l'any passat vaig trucar potser 60 jugadors per signar 8, i aquest any hem trucat a 12 o 13 i la meitat signats i molt ràpid tancat, que això pels entrenadors és molt complicat. Amb l'al·licient d'aquest sub-23. Però la pregunta és, es compleix això? És a dir, ja entenc que tu no faràs promeses buides, però es compleix això de que vagin entrenant en primer equip? Ja no et dic convocats a tots els partits, perquè al final d'això depèn de com estigui el primer equip, però es compleix això d'entrenar regularment en primer equip? Clar, el primer equip, perdona, deu entrenar als matins i potser tens la doble sessió, no? Tenim un hàndicap que, clar, la gent de peu treballa. O estudia o va a la uni i, clar, se'ls complica realment pel matins poder entrenar. Hi ha moltes vegades que van al mes 23, van amb ells. Els dijous, per exemple, que fan una tarea, un partit normal d'11 contra 11, el típic, per completar 3 o 4, van.
I bueno, no només això, que puguin entrenar, sinó l'any que ve a segona catalana hi ha molt bon nivell, hi ha molt bons jugadors i bueno, qui sap si algú realment pot tenir nivell primer equip i tenir el premi per a temporada que estan fent. Però pel sub-23, per exemple, poden anar convocats al partit. De fet, hi ha 3 que han anat, 2 van fer tota la pretemporada sencera, un ha jugat 2 partits amb el primer equip. Bueno, molt bé, fins i tot han jugat, Sí, no sabia. Va debutar l'Uso al camp de Sant Cristóbal i ha anat a un parell de convocatòries també més. Clar, aquests jugadors a segona catalana són determinants. Clar. Doncs aquesta és la nova relació, també entre el Gornal i l'Hospitalet, que és un filial, en principi la temporada vinent, no? El Gornal mantindrà el seu nom. Sí que és veritat que hi ha, per exemple, aneu vestits amb la franja una mica adaptada, no? La samarreta, amb els mateixos colors, però amb la franja. No? Portem els 2 escuts, el del Gornal al pit i el de l'Hospi al braç, i la samarreta l'estil a la de l'Hospi, que es va continuar la línia, tot i que les mitges són vermelles per donar continuïtat als colors originals del club. No ens movem d'Hospitalet perquè anem cap a Sant Ildefons, on ens està esperant el seu entrenador, l'Ivan Rodríguez, conegut com a Ivo. Va, anem cap allà. Gespa artificial, vestidors petits i marcadors que no funcionen. Aquest és el futbol que ens estimem. Futbol català, amb Marc Marvà. Ja no preguntis què vull ser de gran, que jo que sé que poso per davant, que jo que vull ser forever young, forever young, forever young. Ja no em preocupa què diguin de mi, no hi puc fer res si el món m'ha fet així, que jo que vull ser forever young, forever young, forever young. Doncs anem cap a Hospitalet, on precisament parlàvem ara amb el Miqui Rodríguez, entrenador del Gornal. Tenim l'Ivo amb nosaltres i també estem aquí amb el Juanjo García, tots 3 entrenadors de la segona catalana. Ivo, com estàs? Benvingut. Hola, molt bon dia, bona tarda a tothom. Et agafem el cotxe, veig? Sí, va buscar el criu a l'escola. Però ha parat, té pinta que ha parat, o sigui que està complint les normes. Està complint. Bé, Ivo, bé, això ens agrada. Ara, a dia d'avui, entrenador de la Unió Esportiva Sant Ildefons, però, per aquella gent que no ho sàpiga, Ivo, amb una carrera futbolística espectacular, a primera divisió amb l'Atlètic de Madrid, 4 anys del 96 al 2000, Mallorca, filial del Mallorca, Oviedo, filial de l'Espanyol. Vull dir que actualment vivint des de la segona catalana i no sé aquesta trajectòria, si els hi expliques o no als teus jugadors tot això. Doncs no. No ho saben? És que no. Sí, de saber ho saben, perquè les tecnologies avui en dia va molt ràpid tot, però no és una cosa que explico alguna anècdota, però no m'ho quedo més per mi, no? I si algú pregunta, doncs parlem, però no faig bandera d'això, la veritat que no. Per cert, tu tens el fill d'un que també va ser jugador professional, com és Agustín Vacas, que el vam tenir aquí, no? I és un dels màxims golejadors de l'equip, no? Està fent gols, no? El fill del Vacas, que en té 2, té una terrassa i l'altra està amb tu. O són 3, ara no estic segur. Dos. Són dos. Dos. Sí, jo tinc el Sergio, que és el gran, i, bueno, tota la vida ha fet gols, ha nascut per fer gols i és un jugador que hem anat darrere d'ell moltes temporades i aquest any, mira, l'hem pogut aconseguir que vingués i estem disfrutant d'ell, dels seus gols i l'equip ens està anant bé, és la veritat. L'altre Vacas el vas tenir, Juanjo, tu a Júpiter, no? Sí, mitja temporada i ara està al Terrassa. Ara comença a jugar, no? Sí. Ivo, parlàvem sobretot però d'aquesta segona catalana amb el gran objectiu, vosaltres com a gran objectiu d'aconseguir aquest ascens o si no és així, com us ho agafeu això, Ivo? Bueno, nosaltres el primer repte era classificar-nos per aquesta segona fase. És el que ens va exigir el club, diguéssim. A partir d'aquí, tot el que vingui serà un premi. Nosaltres som un club bastant humil, portàvem anys a primera catalana, sí que és veritat, però els últims 3-4 anys hem canviat bastant la filosofia, tenim 14 jugadors de la casa, volem potenciar molt aquest sentit i això té mancances. Vull dir, al final és així, vull dir, no tenim cèntims per anar a fitxar i ens tenim que adaptar a el que ens puja de baix de la cantera.
El club ho sap les limitacions i estem orgullosos del treball que s'està fent. I Déu-n'hi-do, això, és a dir, estar a la part alta amb una segona catalana amb tots jugadors de la base, realment, vull dir, no és fàcil. No sé si per aquesta segona fase us heu plantejat això, ja sé que dius que no tens cèntims i tal, però no sé si des del club s'està plantejant fer un petit esforç per intentar trobar algun jugador que pugui reforçar-vos i millorar la plantilla de cara a la porteria t'interessa un porter? Jordi Bracón s'està oferint, em sembla. S'està oferint. No, estem bé. No, però no sé si, és el que parlàvem, ara competireu contra plantilles molt consolidades, no sé si això pot ser un hàndicap o un fet diferencial per vosaltres, sobretot amb això que dius d'una plantilla molt jove. Bueno, el hàndicap ja es veu a la classificació quan començarem la segona fase. Sí, per això. Nacional com Sitges estan a un altre nivell. Vull dir, als finals s'ho han guanyat el terreny de joc i els punts estan allà. El reste que quedem, doncs, estem més o menys amb una diferència de 3-4 punts, que sembla salvable, i bueno, nosaltres reforçats a dia d'avui no tenim plantejat. Primer no es podem reforçar ningú del grup del 3B, vull dir, això és un hàndicap també que tenim, i perquè és per proximitat, diguéssim, que els jugadors poden venir més a prop, i si cau algú que veiem que sigui interessant, doncs es valorarà, però a dia d'avui no tenim pensat reforçar res. Ara que diu això, Miqui, realment tampoc hi ha tanta diferència. De punts sí, però un cop comenceu a competir no crec que n'hi hagi tanta, o sí, és que ho desconec. Realment, ells tenen 6, vosaltres teniu 6 punts d'avantatge, no? Són 46 i no sé si el Sitges té 40? No, estem empatats, Sitges i nosaltres 46. Cubelles té 40, però té un partit menys i una impugnació de la setmana passada, que per això els calendaris no sortiran fins a la propera setmana, perquè està tot en l'aire. És un... Miqui Rodríguez, calculadora humana. Sí, tot controlat. El Juanjo sap a qui ha de trucar, Jo què faria seria fotre currículum a la Federació Catalana de Futbol. Al final ho té molt clar. O sigui, al final, potser necessitem gent, no? Jo treballava als ajuntaments amb la llibreria d'esports i sempre deia, fiqueu gent de l'esport. O sigui, el Badalona va posar una vegada un tio, un central del Badalona. Poseu aquesta gent que al final, i que estigui preparada, clar, no... @ Ajuntament de Sant Cugat. Clar, és que al final és així, o sigui, poseu gent... A Sant Adrià van posar el campió d'atletisme, almenys d'esport sabia. I al final, potser, posar aquest home... Miqui t'està tirant la cara aquí al Juanjo, no? Tirarem currículum. Hem de mirar el quart. Jo crec que l'important és el quart, intentar quedar entre els 3 primers, i ara mateix són 7 punts. 7 punts, doncs tu pots plantejar que sí que és una distància important, però realment són 2 partits. Si no comences bé la segona fase, queden 8 partits i estàs igualat amb la resta. O sigui, aquí queda feina. És que llepes 2 partits fora de casa i ja estàs, i tornes a estar amb 2 punts de marge, que tornes a anar amb el cul apretat tot el que queda. Totalment. Aquí jo crec que l'única diferència radica molt amb el nivell dels grups. Al final nosaltres hem vist els rivals de l'altre grup i són diferents. Sí, això és el que jo preguntava. Anar a Barcelona, anar a camps complicats, més petits, amb gent, equips que tenen tot el meu respecte del món, però són equips, entre cometes, fotuts de jugar. O sigui, a camp del Rantis Balbona és complicat, a camp del Sant Geni són camps que són difícils, que no són camps com el Molinos, per exemple, són camps que té el futbol de manera diferent, o camp de Libèria. Són camps que són complicats, per dimensions, per estil... Sí, per història també del barri i dels jugadors que hi ha. I amb tot el meu respecte per ells. Llavors, ara sí que hem de mirar i valorar, no? Potser l'Argentona ha fet 49 punts, però per què ha fet 49 punts? Potser ara s'enfronta al Parc i mira, el Molletense, que també és un equip que anar ja a jugar és complicat, potser ja no és tan fàcil. O sigui, al final hem de mirar això, que és el que tu pots pensar, no? De quin és el nivell dels grups, però clar, això és el que et toca, no pots triar, no? Estàs d'acord, Ivo, no amb això? Sí, totalment d'acord. Condiciona molt els terrenys de joc. A la zona de Barcelona l'espai és el que és i en pocs equips que tinguin unes dimensions com té el Miqui, per exemple, a l'Hospitalet. Vull dir, canvia molt. Vull dir, i això condiciona els plantejaments de partit, la forma de jugar, i poder aquests equips amb un grup en treuen molts punts i van amb un altre i no treuen tants punts. També els rivals també juguen. És un factor també.
Això ha passat al subgrup 4 A i al B, que hi ha dos equips com són el Juan de Montcada i el Castellà, que al final són equips tradicionalment de primera catalana o equips amb moltes possibilitats, que clar, al final han tret moltíssims punts d'avantatge precisament per això. El San Juan per les dimensions del camp i pel que paguen els jugadors, que paguen una barbaritat, i el Castellà per les dimensions de camp i també per la qualitat dels jugadors. Al final, és el que dieu, són grups on si fan les coses bé... A Castellà estava un exjugador del Barça, Rodri, que no sé si encara hi és. El capità l'any passat. Era el capità, oi? L'any passat segur, aquest any no ho sé. No sé si encara hi és. Sí, guanyador de la Champions del 2006, estava al Barça B, però va participar en aquella Champions i té la foto de la Champions de París del 2006. Sí. No, realment és complicat. Vull dir, si treus punts tens moltíssim a guanyar, tens un avantatge que et pot servir. Ivo, abans d'acomiadar-te, escolta'm, 4 anys a l'Atlètic de Madrid, també en els vestidors de l'Oviedo, Cultural Leonesa. Explica'ns alguna anècdota simpàtica que puguem descobrir aquí, a dintre sobretot amb l'etapa de l'Atlético de Madrid, allò amb Jesús Gil, no? Era president, vull dir, allà ens has d'explicar alguna bona, va, sisplau, va. Que no acabi presó. Bueno, anava a dir que conèixer el Jesús Gil doncs, ja va ser tota una experiència. Era un home que impressionava pel seu físic i per la seva manera de parlar. Era una persona molt pròxima amb nosaltres, aquesta és la veritat. Amb el B, per exemple, ens venia a veure cada dissabte i bueno, sempre hi havia algun premi si guanyàvem. Deixem-ho aquí. Tipus? Festa, alguna festeta. No, sempre hi havia... A la nòmina sempre venia algú més. Que gran. Jesús Gil, és que... Jo que no està mort encara, no? Jo que no va morir. Pots confirmar que era... Diu, ni confirma ni desmiento. Pots confirmar que està mort, ni confirma ni desmiento. L'esperit perdura, mare de Déu. Que gran. Doncs, Ivo, escolta'm, moltíssima sort en el que queda aquesta segona fase i ens seguirem veient pels camps. Ens vam enfrontar, em sembla, a Sant Ildefons Canvidalet en el seu dia, o sigui que ens tornarem a veure segur. Gràcies a vosaltres i gràcies als companys i molta sort. Que vagi bé, molta sort. Una abraçada. Que vagi bé. Adéu. Adéu. Escolteu, ara farem el Winston Bogarde, que és una secció que tenim cada setmana amb el Bracons, que avui, cada setmana ens fiquem amb algú o elogiem algú. Avui, en quina figura ens centrem? Avui amb els encarregats de material. Tenim una especial estima, però també hi ha algun que és bastant cabron. O sigui que encarregats de material. Sí, endavant. Vosaltres, a Júpiter, qui destaquem d'encarregats de material i a Gornal? Júpiter, qui... Nosaltres tenim, bueno, al camp tenim les dues persones que porten el camp i fora ens ho maneguem entre nosaltres. Sí. Ho fa tothom, sí. Al final és... Miqui? Semblant. Som no? 5 al cos tècnic i, bueno, preparem el vestidor entre tots, míster incluït, i, bueno, luego a l'hora de recollir, pues, el carro tot i a la banderia. Aquesta figura entra. Sí, aquesta entra. Per cert, Johnny, que és el delegat del Gornal, bueno, delegat de l'Hospi, perdó, per excel·lència, em va dir, pregunta-li a Miki per què le llaman el ilustre. Què vol dir això? No sé, sempre ell ben coincidir a Santa Eulàlia, que ell portava un equip de futbol base, i bueno, sempre ens ho deia a mi i a un altre company que portava el David. Què tal, il·lustres? Sempre deia un crac, la veritat. O sigui, l'il·lustre Miqui Rodríguez. Bé, doncs avui amb dos il·lustres del futbol català, amb el Juanjo García i el Miqui Rodríguez, especial encarregats de material, no? Endavant. Vinga, va, som-hi, va. No ens cansarem mai d'estimar esquivant ortigues, de cantar tons la. Escolta'ns al web i a l'app de Catalunya Ràdio. I si també ens vols veure, a la televisió de la Federació Catalana de Futbol. www.fcf.tv FCF.tv Futbol català, amb Marc Marvà. Winston Bogarde, amb Jordi Bracons. El gat que es converteix en tigre. Samu diu que no podem començar secció sense mencionar Juanito, que Samu el tenim a Horta i allà tot passa per les seves mans. Samu ens va enviar aquesta setmana una foto d'una acció disputada amb un rival que va acabar casualment amb el rival al terra. Atlètic Lleida, no? Sí. Atlètic Lleida Horta. Casualment, I Samu dient que no l'havia tocat. I el tio tenia una ferida de 10 centímetres al genoll. Sempre que parlem de Samu Nascui hem de trobar un soroll d'aquell d'esmolar ganivets. És el que fa Samu amb els colzes els diumenges al matí abans d'anar
Diu, m'estic guanyant una fama. Realment és veritat, M'encantaria jugar amb el Samu, no és tan ja t'ho dic així. Jo que he jugat molts anys amb tu. No és tan així, Samu. El lateral esquerre de l'Horta, que per cert, tornes ja aquesta setmana o no, després de la baixa? Sí, però ja tornes... Ah, ja vas jugar a titular? Sí, vas jugar a titular. Ah, no sabia que havies jugat a titular. Ja estàs a tope. Tio. Digues, a contra el Turó. Allà jugueu? Turó de la Peira... No. A casa. Horta, Turó de la Peira. Perfecte. Canta el Turó de la Peira. Va, comencem, que si no ens farà fora. Vinga. Aquesta setmana venim a posar el focus en un món més ampli que el GTA V, un univers de coneixement, anècdotes, vivències, secrets i, sobretot, de confiança amb entrenadors i jugadors. Sí. Parlem, ni més ni menys, que l'univers dels encarregats de material. Vinga. Amb el número 5... A veure... Els Mohamed Jordi. Els números 5, perquè anem directe a la jugular. Tots Sí? hem estat en algun club on l'encarregat de material és una persona que té tot el bon cor del món, intenta fer-ho el millor possible, participant al dia a dia del projecte amb totes les seves capacitats i originalitats, però Mare Santa està allà perquè sempre va bé tenir una quota d'algú que pots dir si miri li hem donat una feineta perquè així no està a casa, que la seva parella no l'aguanta. Endavant, la primera. Podem començar així la secció. Tipus que li demanes un pitrall i et porta un de 3 talles més petit, amb olor pixat de rata i que no és ni del color que toca. Un tipus que, si les pilotes no estan ben inflades, és culpa teva per no haver-me avisat, quan la realitat és que portes 3 entrenos demanant-li, si us plau, que les posi a to, que semblen pilotes de futbol platja. En definitiva, tipus que entens que el club no vulgui pagar-li un duro per la feina que fas, sinó perquè, nano, de cada 3 coses que has fet, en fots 4 de malament. Amb el 4 a l'esquena. Però el pitjor és que em venen noms al cap. Tira. A mi també. El 4 és pels teletreballadors. A veure. Perquè és un escenari d'aquells clubs i equips on l'encarregat o encarregada de material és cada jugador o jugadora a casa seva. Estimats, el nostre FutbolCat està molt lluny d'aquella imatge dels clubs d'elit on les estrelletes de torn només apareixen amb el necesser horteríssim, perquè la majoria de nosaltres fem acte de presència als camps de futbol amb motxilles, amb la roba, per poder-nos partir la cara als terrenys de joc del nostre país, roba que potser no està ni seca perquè fa 20 minuts que ha sortit de la rentadora. Totalment. I a més fa fred a l'entreno i t'espera 1 hora i mitja de patiment perquè a sobre, si no portes la roba del club, multa al canto. Quants de nosaltres hem passat anys i anys rebent les queixes dels nostres pares perquè cada dia estem posant roba d'esport de rentar i si ens haurien d'estar agraïts és que els hem fet un màster en rentar i assecar com aquesta gent. Mano derecha. Pulir cera, mano izquierda. Dar cera, pulir cera. Inspirar por nariz, expirar por boca. Això feia... No, jo a casa tinc la roba de la roba bruta dels nens, la meva i la de la meva dona, i després el cabàs de la d'esport. Que s'ha de rentar perquè si no la licra i tot això fa una olor increïble. És horrorós. A més, les boletes de cautxo que es queden allà, és divertidíssim. Allà, Encantadíssim per les parelles, pels pares i mares endavant. Tot el futbol amateur puc entendre que un tercer o segon cat no et renti la roba cada dia, però home, que hi ha alguns clubs de primera cat que només et falta pagar una quota mensual per jugar. Amb el 3... Anem amb els totterreny, perquè passem a parlar d'aquells encarregats de material que sovintegen i molt pels clubs petits i mitjans del nostre univers, tipus que sovint combinen les tasques de delegat i utillero, a vegades fins i tot són preparadors físics i segons entrenadors, tot depèn de la categoria i la dimensió del club, com ara el Gornal, que explicàvem, persones que fan això per amor a l'art i que intenten mantenir el sac de pilotes del cadet B del senil de fons amb les mateixes pilotes que comences l'entreno i per aconseguir-ho es passegen per tot el camp analitzant amb lupa què posa a cada bimba que corre per l'espai on entrenen alhora el cadet A, el cadet C i l'infantil D, i compta perquè tan bon punt es cuiden de mantenir el seu sac com d'aprofitar la mínima ocasió per fer de Robin Hoods. Totalment. No riu, Sí, exacte, perquè hi ha autèntics Sherlock Holmes de la descoberta de pilotes mal marcades i de saber quan no està mirant l'altre entrenador per apropiar-se d'una bimba nova, per no parlar ja dels artistes d'aconseguir somriu al Juan José que li ha passat. Ho sap. Perquè hi ha autèntics artistes d'aconseguir una pilota de tots i cadascun dels camps que visiten durant la temporada, artistes que tots vosaltres sou uns artistes i un dia acabareu a cops de puny. Amb el número 2...
No es parla prou del tràfic de pilotes que hi ha entre camps. Jo tenia un delegat. Hi ha uns que borren. Hi ha uns que borren amb l'alcohol i té... Jo en tenia un d'aquests, no diré l'equip, però era de Montcada, però sí, Era un professional, Sí. Va, número 2. Els policies de l'ordre, perquè ara que parlàvem d'aquesta gent d'ordre, menció especial per aquells encarregats de material que posen el coet al cul de tots i cadascun dels staffs del club per mantenir la sala de material en perfecte estat de revista. Tipus que és dimecres i ja han enviat un missatge al grup d'entrenadors per explicar qui s'ha d'endur les segones equipacions, on les trobaran i, ojo, cuidao, que com no les hagin tornat dilluns, els hi cantarà a les 40. A més, si algun dia a algun equip se li acut deixar el material d'entrenament tirat per la sala, no patiu que al matí següent hi ha un WhatsApp de lleugera advertència. Díselo bien claro. Dile. Que cuando lo enganche, lo voy a enganchar bien enganchado. Dile, Cristian, díselo. Cristian, anda que no te chivaste de mi cara. I compte, perquè no acabem aquí, que si hi ha una segona vegada que aquest entrenador és un despistat, aquest encarregat de material no s'està per tonteries. Directament. Por encima toca la polla porque lo hubiese hecho. Placa. A veure si el trobem, A Rubí va haver-hi un cas... El Moro. Va haver-hi un cas... El Moro de Rubí. O sigui, ens compren licres per jugar quan fa fred, blanques i tal. Vale, tots anem igual. Si se'n perd una, diuen que ja no ens les tornen a donar. Les compren al primer partit a Lleida, es perd una i ja no vam tenir licres més en tota la temporada. I tenen allà tot de licres, no, s'ha perdut una, ja no s'ho fa abans. Nosaltres de Sant Cugat tenim un que és el Xori, que, hòstia, ho porta a rajatabla i el dia que hi ha una tanca que es queda fora lloc envia una foto i diu com lo enganche, el rebento. Una salutació. Des d'aquí una salutació molt afectuosa a tots ells i una abraçada fortíssima. I el número 1 és per... Amb qui acabem? Pels Gran Hermano. Home. Perquè són aquests encarregats de material que són els cavallers a l'ombra d'un club, acostumen a portar més anys que el pal de la bandera a l'entitat, es coneixen la història de pe a pa, saben com tractar entrenadors i jugadors i, sobretot, són capaços de donar els millors consells a tots i cadascun dels integrants de l'equip. Gent que acostuma a no voler fer soroll, però que són increïblement estimats per tothom. Se m'acudeixen diversos noms, però un d'ells és Pepe Mármol del Terrassa, el Moro del Rubí. I també mencionar l'enyorat Martín del Sabadell Nord, una persona bellíssima i que podies confiar-li les claus de la teva caixa forta, que les guardaria amb la millor de les cures. Per cert, també. Són aquells que quan veuen algú amb les ales caigudes, sigilosament s'acosten al jugador i amb 3 frases aconsegueixen canviar una mentalitat, figures que alguns poden pensar que no fan falta en un equip, però el dia que la tastes veus que són absolutament imprescindibles. Així que si els teniu al vostre voltant, cuideu-los i estimeu-los, que ells, encara que no us ho diguin, també ho fan. Grande, un aplaudiment per ells. Des del camp de la Devesa a la Ràpita fins al municipal de Figueres. De nord a sud. Futbol català. Amb Marc Marvà. Ja no ens passa i no ens n'amaguem, que duiem anys fent el paper, fingint que cada dia el rebíem com si fos el primer. Genial, que fort que ve. Pepe Mármol, que des d'aquí una forta abraçada. Podríem portar un dia. Sí, i tant. Des d'aquí una crida a Juanma Medina, sisplau. És veritat, el vam tenir aquí a Juanma Medina. Juanjo, Miqui, moltíssimes gràcies per haver vingut. Teníem ganes que acabés també aquesta primera fase per poder parlar amb vosaltres i molta sort, molta sort. Moltes gràcies. Tant de bo puguem tornar sent de primera catalana els dos. Tant de bo que sí, Juanjo. Gràcies a vosaltres. Al final és un plaer vindre i riure, que crec que falta molt amb el futbol. Amb la vida en general, però amb el futbol falta molt. Ens veurem a la Berneda, em sembla que sí. Quan vulguis. Bracons, la setmana que ve tornem, no? La setmana que ve més i millor. Doncs la setmana que ve també us esperem a tots vosaltres. Gràcies per ser a l'altra banda. Visca el futbol català. Adéu. Adéu. Llença el davantal a l'aire i se'n va cridant a casa. Baixa, amor meu, que ja ens tocava. Surt